passo la paraula a Oriol Lázaro, que dirigirà i moderarà la següent taula, que hi presentarà ell i que jo agraeixo als ponents i ponentes que hi són que hagin acceptat venir-hi. Fins després. Moltes gràcies, Xavier. La paraula. Gràcies, Xavier. Abans de res, agrair també a la senyora Fabragas la seva intervenció, que ha estat realment molt aclaridora. Ha tocat tots els temes i ens ha anat molt bé per poder introduir aquesta taula que tirarem ara endavant, que parlarem de la implicació d'aquests fons, sobretot de la part Next Generation, en el sector productius. Perquè tots hem sentit a parlar que aquests fons han de servir per a la recuperació econòmica. Per això s'anomenen recuperació de mecanisme de recuperació i resiliència. Però sembla clar que no hi pot haver aquesta recuperació econòmica si no es recuperen les empreses, les indústries i tots aquells sectors que ara mateix estan patint les conseqüències d'aquesta lluita que estem duent a terme contra la Covid. Com es veuen aquests fons des dels sectors productius? Què se n'espera? Saben les empreses què han de fer per accedir-hi? És un tema que, com veieu, té ara mateix segurament més incògnites i dubtes que no per respostes. I per això vàrem valorar molt interessant fer aquesta taula rodona per parlar d'aquests fons Next Generation. Per tant, com que el tema és important i tenim ganes d'escoltar el que ens han d'explicar els ponents, començarem aquesta primera taula rodona que la seva manera de funcionament que tindrem és, primer, intervendran els 4 ponents, tindran una intervenció d'entre 10 minuts o un quart d'hora, es poden allargar una mica si volen, i després, un cop hagin intervingut els 4, obrirem torn de preguntes, com hem fet ara, a través del xat, i després iniciarem aquest torn de preguntes i debat entre els ponents. Per tant, per començar, la primera persona que intervindrà serà la senyora Carol Daunert, que té una dilatada carrera professional, principalment en l'entorn industrial, ocupant posicions de direcció d'empresa, i actualment és membre de la direcció de la consultora Testudo i és consultora externa de l'empresa Diverinvest i també és sòcia directiva de Banques Cloud Video. I també, a més, és tresorera, com que no té prou feina, que Déu-n'hi-do, tresorera de l'associació 50-50. Bon dia, senyora Daunert. Gràcies per acompanyar-nos i endavant, l'estem escoltant. Hola, bon dia. Jo m'agradaria, primer de tot, agrair que m'hàgiu convidat a parlar avui en aquesta jornada, que, des de luego, per lo que heu parlat fins ara, és superinteressant. I he preparat, 10 diapositives que m'agradaria compartir amb vosaltres, o sigui que em poso en línia a compartir. Un moment, a veure, que tinc tantes coses que al final de vegades no les trobes. Aquí estem. Vale. Em dieu si veieu, sisplau? Sí, et confirmo que estem veient la teva pantalla. Vale, doncs poso en modo presentació i comencem-hi. Perquè jo soc dona de números, amb la qual cosa a mi el que m'agrada també és situar on estem abans de començar. Llavors, he preparat 3 diapos per explicar una mica on som en aquest sentit. Doncs bé, a veure, això és com ha evolucionat el PIB de Catalunya en els últims 20 anys. Com veiem, no sé si veieu la fletxeta, espero que sí. La veieu? Sí, confirmo. Sí, la veieu, perfecte. Doncs, com veieu, el PIB de Catalunya, que és aquesta línia puntual de punts, ha anat evolucionant positivament, excepte per aquest període, que va ser la crisi del 2008, i hem continuat arrossegant aquest creixement a poc. Tinc dades fins al 2018 i 2019, però diguéssim que el 2020 encara no el tinc, però ara veurem també com ha afectat. L'important d'aquí no és només veure com està creixent el PIB de Catalunya, sinó també veure com es composa aquest PIB. Si ens fixem en la línia blava, això és el sector serveis i la línia grisa, és el sector industrial. Bé, com veiem, el sector serveis, que en l'any 2000 eren 72.000 milions, s'ha més que duplicat en aquests 20 anys, passant de tenir un pes d'un 56% a assolir l'any passat un 68%. En quant a la industrial, eren 31.000 milions l'any 2000 i amb un pes de 24,5% que ha perdut comba respecte als serveis perquè ara es troba amb un 17,7% i mentre els serveis s'han més que duplicat, la indústria només ha augmentat un 50%. I per què ho dic això? Perquè estem parlant aquí de temes industrials i la indústria és el 60% de les exportacions d'Espanya, amb la qual cosa és molt important afavorir aquest sector.
A més, ara analitzem com ha afectat el Covid. Doncs molt bé, la Covid, aquí a l'esquerra, teniu la variació interanual de l'índex de volum de negoci del sector serveis desglossat per als diferents subsectors. Com veieu, la línia vermella és el d'hostaleria, que ha arribat quasi a disminuir amb un 90% i continua en baixada en aquests sentits. Va recuperar una mica durant l'estiu i es va quedar en baixada. I l'únic subsector que veritablement ha aguantat bé és la informació i comunicacions, que després d'una petita no, perquè és un 20% de la davallada, però comparativament és petita, en aquests moments ja està en positiu. Un altre subsector que ha aguantat força bé és el d'activitats professionals científiques i tècniques. O sigui, que estem parlant de tecnologia aquí, tecnologia. Si ens fixem amb el que ha estat la variació interanual de l'índex de volum dels productes industrials, fixeu-nos que ha baixat un 40%, que equivaldria a aquesta ratlla d'aquí, o sigui, això està augmentat, equivaldria a aquesta ratlla d'aquí, i al novembre ja estava en positiu. És cert que amb el que és productivitat encara estava una mica per sota dels nivells de l'any passat, però ha aguantat molt, molt bé el que ha estat a l'àmbit del Covid. I tant que parlem d'ocupació, què ha passat amb l'ocupació, els parats, no sé què, no sé quantos, doncs mirem una mica els números. Els números ens estan explicant exactament el que abans, crec que era la senyora Díaz, parlava de que eren els joves el que més havia afectat. I és la línia blava. Veiem com ha caigut l'ocupació i com encara ara està molt per sota del que era l'any passat. I la següent franja d'edat, més afectada ha estat els dels següents més joves, els del 30 fins als 44. Però si parlem del que és l'atur en general, el 55% dels aturats avui en dia a Catalunya són dones. I com deia la setmana passada el senyor Collboni en un seminari que es va organitzar a Barcelona Activa, el perfil mig de la persona aturada és una dona de 45 anys que procedeix del sector serveis. Molt bé, aquest és el punt on estem ara. Jo crec que dona una mica de visió bona de quina és la situació. És a dir, estem en un punt d'inflexió i és cosa nostra treballar cap a l'èxit o fer les coses malament i en el fracàs. Per tant, tenim que actuar. I com tenim que actuar? I aquí hi ha unes claus que tenim que seguir per poder tirar endavant el país. I això és, el primer de tot, definir i consensuar. I aquesta paraula consensuar m'ha agradat molt perquè l'he sentit tant quan ha parlat la senyora Pilar Díaz i la senyora Ana Breda, perquè es té que consensuar per poder arribar a bon terme. I es té que consensuar una estratègia industrial, subsectorial o sectorial a llarg termini i adaptar-la a la nova economia. Què és la nova economia? La nova economia és fixar-nos on hi ha valor afegit, perquè tenim que anar a ser competitius en extrem en indústries que aportin valor afegit. Com s'assoleix la competitivitat? Amb innovació. Recordem que avui en dia el rànquing que ocupa Espanya amb innovació és el número 30 en el món, quan pel PIB tindríem que estar al voltant del 15. Digitalització. Automatització de processos. En digitalització tinc que dir que en el que és infraestructures estem en el top 10 dels països, però no en les altres àrees. Automatització de processos, com deia, I+D+I, intel·ligència artificial, Big Data, etc. Però no només a la part productiva, és que té que ser a totes les àrees de l'empresa. Tenim que fixar-nos en les indústries que puguin ser sostenibles i un punt importantíssim, el talent humà, que és amb el que vull centrar ara. Tenim l'adequat? El sabem retenir? Sabem atraure el talent humà que ve de fora? També hi ha altres punts, com és la col·laboració públic-privada, l'importància de reduir la burocràcia, com deia la senyora consellera delegada de Bankinter, la senyora Dancausa, l'altre dia, ara per ara, el 7% dels seus ingressos van
a temes administratius i burocràtics, i això és una bajanada. I per últim, volia aquí afegir una cosa així que he pensat que també era un tema per pensar-ne, que és l'adaptació a les noves formes de lideratge. Tenim que necessitem, ara per ara, trencar amb aquestes formes de lideratge a les que estem habituats i necessitem líders digitals, jerarquies molt més planes, on les coses puguin fluir molt més ràpidament entre els equips multidisciplinars, diversitat, i això no ho dic jo, això hi ha numerosos estudis que sustenten que equips multidisciplinars i que inclouen la diversitat donen molts més beneficis a les empreses. I jo em vull fixar en el talent, que hem parlat en el talent humà, perquè els joves són el futur, però la dona és el present. I hem vist que tots dos són segments que s'han vist molt afectats per tot el tema de la Covid. Què tenim que fer amb el talent dels joves? Com aconseguim que es fiquin dintre les empreses i siguin una força que empenyi les empreses? Doncs el primer de tot és ensenyar a pensar. Ensenyar a pensar, fonamental. I per arribar a això és necessari que tinguem un pacte per l'educació. És impossible generar un bon sistema educatiu si cada vegada que canvia el color del govern canvien els plans educatius. Estem condemnats al fracàs. Tenim que fer un pacte per l'educació general que es mantingui, sigui qui sigui el color que governi. Atraure i retenir talent. Necessitem talent per la tecnologia perquè és l'única força que ens ajudarà a tirar endavant el país. I com ho fem, això? Fixeu-vos, he volgut posar aquest número, i he dit que jo soc dona de números. En el 2006-2007, el 32,6% dels estudiants universitaris estaven matriculats a carreres STEM. 10 anys més tard, aquest número havia caigut al 24,6%. I no tinc més dades, però crec que m'esgarrifaria si mirés què ha passat en aquest últim curs. I per això es necessita començar des de petits, crear referents, especialment per les dones. Les nenes, encara que els agradi la tecnologia, assumeixen que ser tecnològica és ser friqui i això amb certes edats no els agrada. Tenim que crear referents. Hi ha molta dona molt potent, com s'ha vist ara mateix amb les persones que han parlat fins ara. Necessitem crear referents tecnològiques, enginyeres, físiques, científiques, metgesses, arquitectes. Si n'hi ha dones molt potents, però tenim que crear els referents que les noies es vegin reflexades amb elles i no amb el que tenen ara, que ja sé que estic fora d'àrea, però en els grandes hermanos i totes aquestes coses. O sigui, crear referents potents en aquestes àrees. Potenciar encara més la formació professional i els graus duals amb una col·laboració públic-privada. Recursos per a les universitats. A mi em fa molta pena quan examino els rànquings mundials d'universitats i veig que les nostres universitats comencen a aparèixer com per als 50 o més avall. La veritat és que els professors universitaris fan meravelles amb els pocs recursos que tenen, però els tenim que ajudar perquè és vital per al nostre futur. Digitalització, he parlat abans d'això, hi ha que fomentar-la perquè és l'entorn natural dels nostres joves. Els nostres joves, si van a una empresa no digitalitzada, al cap de 2 dies la deixaran. És el seu entorn i això també ens té que empènyer a fer-ho. I per últim he posat idiomes, encara que sé que ja comencen a haver-hi aparells que quan els parles et tradueixen. Què és el punt important? El punt important és parlar-ne, sí, clar, també, però és que els idiomes des de petits estructuren la ment. Passem a les dones. Quina és la situació actual de les dones en el nostre país? Doncs el 60% de les dones el 60% dels graduats en aquest país són dones. Però, encara i així, pateixen una bretxa salarial que va del 15 al 25%. Són el 75% de les mitges jornades. Es troben amb un sostre de vida real, desafortunadament, sobretot a partir de tenir el primer fill. I com li ha afectat el Covid? Doncs miri, molt malament. Hem vist que són el 55% dels aturats. Per què? Perquè han tingut que fer de cuidadores, de professores i de treballadores alhora.
han cedit, li han donat preferència a les seves parelles perquè normalment guanyen més diners, encara que potser la posició no sigui més elevada, i els han deixat els espais perquè ells en l'estudi, a la cuina, al menjador, on sigui, s'han instal·lat, s'han aïllat del món, han agafat l'ordinador i han deixat que la dona tingui capanyes amb els nens, amb la cuina, amb el treball, a deshores, deixant-li els ordinadors als fills per poder anar a classe quan estàvem tots tancats, etc. I això li ha repercutit molt amb el tema de l'estrès, tant que 3 de cada 4 se senten cremades, segons un estudi McKinsey. I que amb un 50% més que l'homes estiguin pensant en reduir o inclús deixar la feina. I això és un desastre que per nosaltres és un desastre nacional, perquè tenim una carència brutal de mà d'obra qualificada. Quines accions tenim que portar a terme per superar aquest punt i ajudar-les? Doncs algunes coses ja estan engegades. L'únic que hi ha que fer és veritablement fer que es compleixin, com el tema de la igualtat d'oportunitats a través dels plans d'igualtat de les empreses. La promoció a llocs de direcció, que no és més que complir la llei que existeix i que s'ha deixat allà aparcada perquè no interessava. Infraestructures. Si volem que la dona treballi o s'incorpori amb un grau més elevat de compromís amb les empreses, necessitem infraestructures de guarderies, centres extraescolars, centres de dia per gent gran, residències, perquè continua sent el pilar de les cures a la família. Educar en corresponsabilitat des de ben petits als nens. Reforma horària, més flexibilitat per poder fomentar la conciliació. I tornem-hi, digitalització, perquè si es teletreballa amb condicions, i aquest és el punt important, amb condicions, disminuirà la bretxa de gènere i us donarem més oportunitats perquè la dona pugui arribar a llocs de feina més elevats, perquè tindrà que viatjar menys gràcies al teletreball i podrà accedir també, inclús se li obriran més oportunitats per poder accedir a feines més distants. I per últim voldria posar aquesta foto. I aquí que no se m'esveri ningú, perquè no la poso ni pels colors que representen i tot això. No, això no m'interessa pas gens a mi. Jo soc dona d'empresa. Per què la poso? Perquè aquesta senyora ha aconseguit una cosa que tant la senyora Díaz com la senyora Nebreda han estat comentant, i és que ha aconseguit consens. Ha estat capaç de liderar i governar un país amb el consens del partit de l'oposició durant més d'una dècada. I això és el que necessitem també aquí a Catalunya, que tots ens unem i fem molta més força tots junts. I, evidentment, això no és més que un petit exemple del que és capaç el talent femení. Moltes gràcies. No, gràcies a tu, Carol. Una exposició molt interessant. Has tocat molts punts, la veritat, i des de diferents aspectes. Ha estat molt enriquidor, sobretot has destacat molt el consens, com has dit ara. Crec que en el punt que has dit de crear referents, justament la senyora Angela Merkel pot ser un més que bon referent pels nostres joves, i les nostres joves, evidentment. I entre d'altres temes també has tocat el tema de l'educació i el vinculat a tots els nivells, pel que he entès, i justament arribar a un consens en un pacte de l'educació que costa tant i tant en aquest país. I aquí has tocat un punt que crec que es té molt en compte a nivell industrial, a nivell d'empresa, però que manca segurament a nivell polític, que és el planificar a llarg termini. Un consens amb educació ha de ser sempre a llarg termini. Per tant, em quedo amb aquestes 3 idees, el referent, el consens i a llarg termini. Molt important. I ara passaríem a la següent persona que intervindrà, que és la senyora María José de la Maza. Ella té una gran experiència en la definició i implementació de projectes de transformació empresarial en diverses consultores. És cofundadora de l'empresa Dynamo Challenge i també és professora d'Estratègia, Direcció General i Emprenedoria i directora acadèmica de diversos programes a ESADE Executive Education. Ara que hem parlat de recursos per l'educació i d'un pla d'educació, doncs què millor que escoltar la senyora María José de la Maza. Sisplau, endavant. No sé si la tenim. Perfecte, sí. Em podeu sentir?
Perfectament, gràcies. Endavant, sisplau. Doncs perfecte. Primer de tot, moltíssimes gràcies. Agrair al Consell Català del Moviment Europeu per convidar-me en aquest event. Gràcies, Oriol. Gràcies també per pensar en nosaltres i per pensar també, jo crec, en la gent que està molt connectada amb el que és l'empresa, perquè jo crec que això és clau i és molt important, la visió també de les empreses i de les companyies. Jo crec que realment estem en un moment i en un entorn on s'estan alineant els diferents astres per realment posar focus a la sostenibilitat en el mig i llarg plaç, tant per les empreses com en general també per les persones, que és un punt que jo crec que és molt important. Com tu deies, Oriol, jo tinc una bicefàlia, jo estic, per un costat estic amb les empreses ajudant en el creixement i sobretot en la sostenibilitat. Això ho hem vist molt en el moment del Covid. Hem passat a iniciatives de créixer, identificar nous negocis, a veure què és el que podem fer per realment mantenir la sostenibilitat de la companyia en el curt, mig i llarg plaç. I després la façana aquesta acadèmica que ens dona una mica les bases per realment tenir una mica consistència amb tot allò que fem. Jo sempre intento barrejar una mica aquests dos mons, que l'empresa tingui una base que tingui sentit, però després també quan estem a les aules, transmetent als directors generals i a tots, emprenedors, estudiants, etc., tot el que els volem transmetre, una mica també el que és la realitat de les companyies. I aquí jo començo i lligo una mica potser amb la presentació de la Carol. Jo crec que és molt important, i no entraré perquè la Carol ha entrat molt, el tema de les persones. Jo sempre penso que l'estratègia i la innovació, que és un tema per mi molt important i que és un tema que nosaltres treballem molt, és clau, però tot això a les empreses sense les persones no es fa. Jo crec que les persones són el motor de les empreses, són el motor de l'economia, són qui realment fan realitat els èxits i també són les que pateixen aquelles circumstàncies d'entorn. Jo crec que això és molt important, no perdre mai el punt de vista quan estem treballant en empreses, que al final en les empreses hi ha persones. I això ho dic des d'una vessant molt, molt, molt pràctica. Jo crec que a les persones se les té que involucrar. Les persones poden aportar moltíssim valor i això des d'un punt de vista, evidentment, acadèmic i formatiu, però també des d'un punt de vista de les persones. Dit això, jo també he preparat 4 transparències com la Carol. Comparteixo pantalla, si voleu, per començar una mica... Sí, perfecte. Perfecte, doncs em dieu... Si podeu veure la pantalla, hi ha tot el PowerPoint projectat en pantalla completa. Efectivament, ara mateix es veu. Sí, perfecte. Doncs vinga, anem a començar. Per mi, el punt de partida, jo em vull centrar una mica més amb el punt de vista més potser de l'empresa. Insisteixo que la Carol ja ha tocat molt el tema de les persones. És molt important tot el tema del lideratge. És important un punt que la Carol ha tocat, però crec que també s'ha de treballar molt, i és el lideratge en la diversitat. Jo crec que a les empreses hi ha homes i dones, la Carol tocava una mica aquest tema. És molt enriquidor realment tenir a les empreses, en els consells i a les direccions generals, equips mixtes. És una realitat, estadísticament es pot comprovar que realment tenim perfils diferents, estils diferents i habilitats diferents a l'hora de gestionar empreses, amb la qual aprendre a liderar en aquesta diversitat i potenciar també la dona en aquest lideratge, jo crec que és molt important. Com deia, em centro en la part de les empreses. Us ensenyo 4 números. Primer de tot, i ara ja estem en el moment en què estem en el moment del Covid. Com afecta o com ha afectat això a les empreses i a les empreses industrials i de producció? Aquí tenim moltíssims informes. Aquí jo he agafat un simplement com a exemple, però aquí podem veure realment que la producció i la facturació en general de les empreses ha baixat en el global. Important, jo crec, també tenir en compte
que això depèn dels sectors. Hi ha sectors on han baixat més, on han baixat menys, inclús hi ha altres on hi ha hagut un increment molt important. Jo crec que aquesta és una dada que és important tenir en compte. No tothom ha patit o està patint en aquesta crisi on estem ara les mateixes conseqüències, però sí que en general jo crec que hi ha un factor comú en totes elles i és la supervivència. És la subsistència a les empreses en el curt i en el mig i llarg termini. Aquí jo crec que hi ha un punt important que hem de tenir molt en compte i és, ara estem en un moment difícil, estem en un moment on la subsistència a les empreses és clau. Avui les empreses pateixen el dia a dia la tresoreria, la majoria d'elles, pateixen el que, com que m'he vist molt afectada per al tema de l'entorn, tinc problemes amb aquest equilibri del cash que tenim i les empreses, tal com avui estan estructurades en general, tenen una estructura, tenen una organització que fa que tinguin que aguantar una sèrie de costos i de responsabilitats que evidentment no ajuda amb aquesta pandèmia. Dit això, per mi és molt important també tenir en compte el que ara tenim que sobreviure amb aquesta situació, i dic sobreviure, potser exagero, perquè ja dic que no totes les empreses tenen la mateixa situació, però sí que crec que és important aquest punt de avui hem de sobreviure, però tinguem en compte que això tampoc ens pot comprometre en el futur de les empreses i en el futur de la competitivitat. Crec que abans, en una de les ponències, crec que el Xavier ha fet una pregunta de i no ens estem menjant avui els recursos de demà, alguna cosa semblant. Jo això crec que també és important aplicar-ho a les empreses. I avui les empreses, a què estan focalitzades i quin és el seu focus? Avui les empreses estan focalitzades a veure què passa, a veure què és el que en ve de l'entorn, aquests riscos que ens estan afectant, aquestes variables d'entorn, aquestes variables amb incertesa, veure com afecten a la nostra companyia, veure com nosaltres podem ser flexibles i podem ser àgils per realment adaptar-nos a aquest entorn i veure, evidentment, com això està afectant els nostres resultats com a companyia, però sobretot el que deia abans, el que està més a baix de la part dels actius del balanç, que és el cash. Aquí jo crec que hi ha un factor important que està canviant al llarg del temps i és que quan estem parlant de riscos, la teoria el que diu és que tu tens que treballar els riscos per minimitzar les seves causes i per minimitzar l'impacte. Cada vegada més les causes, els riscos, estan més descontrolats. Cada vegada ens arriben riscos, ens arriben impactes a la companyia que nosaltres segurament podem fer poc en el que és l'aparició d'aquest risc. Però, en canvi, el que han de fer ara les companyies i en el que haurien d'estar focalitzades és en veure com transformen, com modifiquen la seva forma de treballar per adaptar-se a tots aquests canvis d'entorn que venen i que cada vegada tenen més incertesa. Això és el que se li diu als signes negres, que el que diu és potser la probabilitat que aparegui un cert risc és molt baixa, però l'impacte és molt, molt alt. Jo el que dic és que cada vegada tenim més signes negres, amb més probabilitat que algun d'ells apareguin i com que no sabem quin, ens hem d'adaptar moltíssim a la flexibilitat. I com deia abans, jo crec que hem de posar foc en avui com podem ajudar a les companyies, però també a demà. Hem de garantir aquesta resiliència que dèiem, evidentment, però que això no ens comprometi en el futur, que la nostra visió competitiva en el futur no es vegi marmada per el que puguem estar fent ara. Això és molt important perquè el punt de vista de no descapitalitzar a l'empresa jo crec que és un factor molt important que es té que tenir en compte. I com deia abans, no entraré aquí en cadascun dels punts, però sí que, com deia abans, està canviant una mica la visió de la companyia i estem passant d'una visió molt basada
amb el tamany, molt basada en el volum, molt basada en la solidesa, molt basada en la seguretat, en tenir-ho molt controlat, tant els mercats com els nostres processos interns, etc., amb una visió molt de el volum és important, és molt més important, la rendibilitat és molt més important tenir posada l'antena a l'exterior, és molt més important donar flexibilitat i introduir aquesta agilitat dintre de la nostra companyia per poder adaptar-nos a aquells canvis d'entorn, etc. Jo crec que aquí és un tema important perquè moltes vegades estem parlant de com podem ajudar les empreses a fer grans canvis transformacionals. Ojo, que aquí el que hem d'ajudar a les empreses i ensenyar a les empreses és a canviar segurament la seva també forma d'enfocar-se tant a l'exterior com a l'interior. I lligo ara amb la segona part i és com podem ajudar a les empreses i com els podem ajudar des de tot l'ecosistema, inclús també, evidentment, des de l'administració. Jo crec que aquí el que hauríem de fer és, inclús en les nostres solucions que els hi plantegem, en les ajudes que els hi plantegem a les empreses, jo crec que aquí hem d'introduir també un punt d'innovació i, evidentment, un punt de rapidesa, com ja s'ha dit, jo crec, avui la jornada. Jo crec que hem de buscar solucions creatives que ens permetin realment donar aquest valor que les empreses estan buscant. Perquè avui les empreses què necessiten? Necessiten un model financer molt més flexible del que tenen, necessiten entendre com poden adaptar el seu negoci, com poden ser ràpides amb la implantació de totes aquestes iniciatives i també necessiten canviar una mica el xip i pensar que l'entorn està canviant tant i tan ràpid que el que tenen que fer és canviar el seu mindset, la seva forma de pensar cap a una forma molt més transformacional i del canvi continu. I lligant una mica amb el que dèiem abans, jo diria quines haurien de ser, sota el meu punt de vista, les palanques transformadores o com nosaltres podríem incidir amb les diferents iniciatives. Quin tipus d'iniciatives podríem llançar? Jo crec que, en primer cop, iniciatives basades en les persones, amb la societat, amb els empleats, iniciatives basades també en ajudar a les empreses a ser més flexibles sota un punt de vista econòmic-financer i iniciatives també basades en la col·laboració. Jo crec que això és molt important. És important entendre, avui tenim empreses, avui tenim sectors que estan patint, per exemple, una baixada molt important del volum del seu negoci. Però estem també tenint empreses que estan patint una sobrecàrrega de feina. Parlàvem abans d'empreses tecnològiques digitals. Si entrem en el món farmacèutic, tenim un altre món diferent. I aquí, per què aquest capital tan important que tenen les empreses, aquest personal tan important que tenen les empreses, aquests professionals, d'alguna forma no podem generar algun tipus d'iniciativa de col·laboració en aquest sentit. És molt fàcil dir-ho des d'aquí i jo crec que potser és molt complex implementar-ho, però per què no podem compartir aquells recursos que tenim entre les companyies, tant el que són persones com el que són, per exemple, actius, etc. Però jo crec que a les persones aquí també hem de posar una mica de focus, els nostres empleats, de quina forma també podem flexibilitzar i de quina forma els podem donar oportunitats potser amb altres companyies. Jo crec que aquí podríem llançar accions, inclús des de les administracions, per alguna forma potenciar aquesta col·laboració. Com deia, iniciatives que pensin en les persones, no només a nivell col·laboració. Les persones dintre de les empreses tenen moltíssim talent, hem de potenciar el talent intern de les companyies, hi ha moltes iniciatives que es fan per potenciar la innovació interna, per potenciar la intraemprenedoria, etc. Aquí podríem parlar molt i no entraré, però realment el que sí que s'ha demostrat, o almenys amb la meva experiència i la meva vivència, és que les persones poden ajudar a transformar involucrant-les tant dintre de la nostra companyia com dintre d'aquest ecosistema. Aquest és un punt. L'altre punt que ja hem comentat és, evidentment, la part econòmica financera, però per mi el més important no és créixer, sinó
transmetre a les empreses, ajudar les empreses a ser cada vegada més rentable i ajudar les empreses a tenir, evidentment, cada vegada més caix. Aquí no entraré, aquí es podrien fer moltes coses, però el que sí que és important és ajudar a les companyies a transformar el seu model de negoci cap a estructures molt més àgils i molt més flexibles. Aquí tenim, per exemple, aquí tenim les referències, jo crec que aquest llibre és molt interessant, però aquí tenim una referència que ens parla de tenim diferents palanques dintre del model de negoci de les nostres companyies, la forma de monetitzar, la forma en què ens organitzem, treballem molt internament, treballem amb l'ecosistema, com ens estem organitzant. La Carol ha parlat de processos, organització, estructura, etc. I aquí és important que les empreses entenguin que també tenen que canviar la seva forma de fer interna i jo crec que aquí nosaltres també podríem llançar alguna iniciativa per ajudar en aquesta transformació. Com per exemple, si parlem en el sector industrial, entendre quin és tot l'ecosistema en el que nosaltres estem treballant, on està la nostra companyia, quins són els stakeholders que tenim al voltant de la nostra companyia i de quina forma podem obrir vies de col·laboració per realment fer la nostra empresa molt més flexible i molt més fiable. I com deia, la col·laboració ja no només centrat en un àmbit molt d'alt nivell empresarial, sinó també involucrant a les persones, persones que jo tinc d'alt potencial, que avui potser les tinc parades, podrien potser també ajudar a altres companyies i d'alguna forma compartir recursos, compartir persones, compartir, evidentment, infraestructures, compartir actius, compartir maquinària, compartir, etc. Jo aquí he volgut fer una mica un overview. Per mi és molt important ajudar a les empreses, no tant donar eines de si tu ara tens una necessitat en el curt plaç econòmica, financera, sinó jo d'alguna forma t'ajudo a transformar-te perquè avui puguis subsistir però perquè estiguis preparat per al dia de demà. I jo crec que també des de les diferents ajudes es podrien instrumentalitzar aquest tipus de diferents iniciatives, formes de col·laborar, etc. Un punt que jo crec que és molt important, hem estat parlant abans i la Maria Teresa ens ha estat explicant, la Pilar també ens ha estat explicant, temes d'ajudes, de fons, etc., que estan a disposició de l'entorn i a disposició de les empreses. Jo us tinc que dir que de la meva experiència en el contacte de les companyies és una pena perquè crec que les empreses no acaben de percebre realment tot el potencial que tenen totes aquestes ajudes. Jo crec que aquí també podríem fer una tasca més informativa, no sé com es podria instrumentalitzar a través de les diferents gestories que ajuden a les companyies, a través dels diferents assessors, no ho sé, però jo crec que hi ha moltíssima informació. Potencialment les empreses tenen moltes ajudes que els hi podria aportar molt de valor i jo crec que en certs casos no acaben de tenir tota aquesta informació. La meva experiència em diu que és perquè l'empresa està focalitzada en sobreviure i tot l'altre potser no és important per ell avui, però sí que és important tenir en compte tot això i que sàpiguen realment que no estan soles, que l'ecosistema les ajuda i de quina forma els hi pot ajudar. Evidentment, a part d'aquesta informació, jo crec que, com la Carol deia, a través de la formació també podem ajudar molt a aquest canvi transformacional de les companyies. I m'agradaria acabar una mica amb un punt positiu. Jo crec que estem en un entorn català on tenim moltes empreses, tenim moltes pimes, però tenim un gran potencial. Nosaltres, jo crec que com a catalans i com a empreses catalanes tenim una forma de fer que ens ajuda sempre a tirar endavant. I si no, tenim
aquest exemple. Realment, què és un castell? Un castell és un grup de persones, organització, que està dintre un entorn que el suporta, que té un objectiu comú. Tots al final estan treballant perquè el castell sigui el més alt possible i no s'enfonsi. No mirar enrere, ser ràpids en la pujada, tenir una visió global, entendre que cadascuna de les peces del castell o de l'empresa són fonamentals per aportar valor en el global. Cada element és clau i al final jo crec que com a catalans i com a empreses catalanes tenim molta força, molta iniciativa i molt potencial i crec que això ja s'està aprofitant i encara ho podem potenciar i ho podem aprofitar molt més. Doncs, jo ja he acabat una mica el que us volia explicar. Jo crec que m'agradaria pensar que és un punt més d'informació del que heu estat parlant. Sentint a la Maria Teresa, sentint a la Pilar, sentint a l'Elisabet, veig que realment les diferents parts del puzzle estem tots molt alineats i al final amb un objectiu molt comú, amb el qual estic encantada i res, aquí us deixo la meva presentació. Moltíssimes gràcies per l'oportunitat de compartir avui amb vosaltres el meu punt de vista i res, a disposició per el que vosaltres necessiteu. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, Maria José. Has fet una exposició molt ampla, molt bona. Has agafat molt bé el fil que ens havien deixat de la Clàudia, la Carol, perdó. Aleshores, el que sí vull remarcar de la teva intervenció és que has agafat el fil del talent, de les persones, però has posat, jo crec que un punt clau sobre la taula, que és l'accés a aquesta informació necessària per poder accedir als fons. I ara, justament, parlarem amb una persona que és qui ens pot introduir com han d'accedir a aquesta informació a les empreses, perquè escoltarem la intervenció del senyor Àngel Hermosilla, que és economista i màster en estudis regionals, urbans i metropolitans, però que actualment és gerent de l'àrea institucional de PIMEC i professor associat d'Economia Aplicada a la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant per la part que hem dit de fomentar el talent, com per la part d'informar a les empreses de com tirar endavant i com fer aquesta supervivència que has esmentat a curt i mig termini, crec que PIMEC, com a patronal que és, té un paper important a jugar. I, per tant, senyor Hermosilla, estem aquí amb un delit important per escoltar-lo. Endavant, sisplau. Hola, molt bon dia a tots. En primer lloc, agrair al Consell Català del Moviment Europeu la invitació, tant al seu president, en Xavier Ferrer, com a tu mateix, Oriol, com a secretari general. Bé, jo la meva exposició l'he dividit en 4 parts. Volia fer algun esment als fons des de la perspectiva europea, baixar al cas espanyol, una mica com front d'aquests fons, com ho veu el teixit empresarial i institucional i finalment fer un esment una mica a la tasca que des de PIMEC i que ara les pimes estem fent. Bé, com s'ha esmentat, aquests fons extraordinaris dirigits a afrontar la pandèmia, el Next Generation, són uns fons molt potents, 750.000 milions d'euros, un 52% en ajuts directes i un 48% en préstecs, amb aquesta idea dels emprèstits en mercats de capitals, que això és una novetat respecte al passat, amb un reemborsament l'any 2058 i amb una sèrie de programes que estan dintre on destaca el mecanisme de recuperació i resiliència. Però, com s'ha dit, això s'ha d'ajuntar o s'ha de considerar conjuntament amb el marc financer plurianual, que és el marc pressupostari que va fins al 2027, que estem parlant de 1,1 bilions d'euros i, per tant, són dos paquets importants, un específic, el Next Generation, però també l'altre és un marc habitual, però també molt important que hem de considerar de manera plegada. Específicament el Next Generation ve a donar de resposta a 2 reptes cabdals per la Unió Europea. Evidentment, l'impacte econòmic de la pandèmia. Aquest any
2020 el retrocés previst de l'economia europea estarà entre un 7 i un 8%. Per tant, el PIB comunitari caurà entre un 7 i un 8%. Per tant, la pandèmia ha tingut un impacte directe i, evidentment, aquests fons europeus van dirigits a això. Però no ens oblidem d'un altre tema important, complementari, com és que aquests fons, d'alguna forma, també venen a donar resposta a la pèrdua de dinamisme i competitivitat que l'economia comunitària ve patint en els darrers anys. Si fem un rànquing, de fet hi ha rànquings mundials de competitivitat per països i el que fa referència a l'any 2020 del Centre Mundial de Competitivitat, l'IMD, l'Institut de Management de Desenvolupament de la Gestió, podríem dir, situa els països comunitaris entre els 10 països més competitius del món. Només hi ha 3 països comunitaris i són Dinamarca, Holanda i Suècia, però és que entre els 20 només hi ha 8. Per tant, els fons venen a donar resposta a la pandèmia, però d'alguna forma hi havia una qüestió pendent i aquesta pèrdua de dinamisme que d'alguna forma aquests fons també tenen aquesta finalitat. Bé, els fons evidentment s'han de posar en valor, són una veritable fita històrica i jo destacaria fonamentalment 4 o 5 punts. Un és el temps d'aprovació. Ha sigut una resposta molt ràpida, 4 mesos entre el març i el juliol, que és quan se n'aproven, doncs en 4 mesos pràcticament s'han aprovat per part del Consell. És una reacció relativament ràpida, tot i que després hi ha tota una tramitació més burocràtica que segurament faran que el primer finançament arribi en el segon semestre d'aquest any. Una altra referència important és el volum de recursos. És el major paquet d'estímul de la història, 750.000 milions d'euros, més, com deia, el marc financer plurianual de 1,1 bilions. La modalitat del fons, una mica més de la meitat, 52% són ajuts o subvencions, fons perdut, i un 48% són préstecs. L'obtenció d'aquests fons, d'aquests recursos, endeutament amb aval dels països comunitaris. Primera vegada a la història, però cosa que no es va poder fer en l'anterior crisi. El termini, estem pensant en el mitjà llarg termini, amb un reemborsament, com deia, l'any 2058. I l'altre és la finalitat, amb 2 objectius bàsics, sostenibilitat i digitalització. Cada estat membre haurà d'elaborar els seus plans de recuperació i resiliència, on es posin les reformes i inversions que ja s'han dit, i fins al moment només 11 dels 27 països han presentat plans de recuperació i resiliència. Espanya encara no l'ha presentat. Quina és, des del nostre punt de vista, la principal crítica amb aquest marc comunitari? Que no s'atén la sostenibilitat financera, ja s'ha esmentat anteriorment. Segons les nostres dades, en el mes de desembre, un 54% de pimes catalanes tenien problemes de tresoreria. En el pic més alt de la pandèmia arribava al 80%. 54% al mes de desembre. Però és que, a més, el 70% de pimes catalanes manifesta que tindrà o té problemes financers. Gairebé un 40% els tindrà durant aquest primer semestre. Front d'això, aquests fons Next Generation no hi donen resposta. Certament, la Comissió Europea havia previst en el mes de maig passat un mecanisme de reforçament de la solvència de les empreses a través de la seva recapitalització. Era l'anomenat Solvency Support Instrument. Però aquesta proposta, que pretenia mobilitzar 300.000 milions d'euros a través d'intermediaris financers, no es va aprovar en la cimera europea del mes de juliol. I aquest instrument, per atendre la solvència financera, greu problema en l'actualitat, es va deixar en mans dels estats membres, tot i la reclamació de moltes entitats, entre elles la patronal europea de les petites i mitjanes empreses. Hi ha països com França o hi ha regions com Flandes que han posat en marxa mecanismes de sostenibilitat financera per atendre aquesta qüestió. No és el cas d'Espanya ni de Catalunya, en el qual PIMEC està fent propostes de manera continuada al llarg dels darrers mesos. Per tant, aquests fons, podem arribar a una primera conclusió. Aquests fons són fons d'inversió, com s'ha dit, són fons de mitjà i llarg termini, de transformació, de reforma i reconstrucció econòmica, però no són fons de rescat. No ajudaran a donar resposta a aquest problema de la sostenibilitat financera, al problema del curt termini.
Bé, Espanya, en aquest context, és el segon país amb més finançament, 140.000 milions d'euros, un 52% en ajuts directes i un 48% en préstec. És una gran oportunitat per Espanya i per Catalunya, per a la seva reconstrucció, però també per a la seva transformació del model econòmic. És un repte històric. Ara bé, té els seus riscos. Ens va el prestigi i la imatge si no sabem gastar tot i gastar-ho bé. I, evidentment, aquí hi ha un hàndicap i és que en els darrers anys Espanya no ha estat capaç de tenir un grau d'execució de fons comunitaris, podríem dir, apropiat. Ens hem mantingut entre un 15 i un 20% aproximadament. I això és un hàndicap important per nosaltres. Els documents dels Plans Nacionals de Recuperació i Resiliència han de ser documents, que són els que hem de presentar per part d'Espanya, evidentment que tinguin en compte, com s'ha dit, tots els agents que poden dir coses, comunitats autònomes, governs locals, entitats privades, i ha de fer un especial èmfasi en les pimes. En el cas d'Espanya, el pla provisional està en Espanya Puede, com s'ha dit, amb 10 línies estratègiques, i és important retenir que en els pressupostos de l'Estat espanyol per l'any 2021 s'inclouen ja 24.000 milions d'euros d'aquests fons europeus. 24.000 milions d'euros. Són fons a gastar, si no recordo malament, en els propers 3 anys. Com deia, Espanya ja ha remès a la Comissió Europea totes les reformes estructurals que abordarà amb aquests fons, excepte dues. Una, la de pensions, i l'altra, la del mercat laboral. I aquestes dues reformes, que no és l'únic país que té, podríem dir, ara mateix aquest problema, França també està en la mateixa tessitura, s'han de presentar properament per poder, evidentment, accedir a aquests fons. Bé, el teixit empresarial i el teixit institucional, com ha respost o quina és la posició que té davant d'aquests fons? Des del mes de juliol s'han creat moltíssimes expectatives al voltant dels fons, especialment per part dels sectors i les empreses més afectats per la crisi. Les expectatives són enormes. Expectatives que han estat alimentades en moltes ocasions per la gairebé nul·la informació i per una escassa transparència per part de les autoritats públiques, fonamentalment les autoritats estatals que han donat poca informació, almenys durant la segona part de l'any passat. Això s'afegeix a un desconeixement sobre tot el que fa referència a aquests fons, sobre el risc i la por que el calendari pogués estar estret o amb terminis reduïts i sobretot per la manca de debat real a nivell polític i social. Penseu que la primera vegada que es debatran aquests fons al Congrés serà quan es trameti parlamentàriament el Real Decret Llei que es va aprovar el 31 de desembre passat, conegut com 36/2020, que després esmentaré. Serà el primer debat, podríem dir, entre cometes, polític que es produirà al Congrés sobre aquest tema. No hi ha hagut un debat social, real, complet, integral, com s'ha dit, sobre aquests fons. Fins ara, tots els interessats, empreses, institucions, hem estat durant mesos i setmanes cercant informació de les administracions públiques i d'altres fons, tractant d'incidir en els procediments i en les fórmules, cadascú atenent als seus grups d'interès. En el cas nostre, evidentment, intentant que les pimes estiguin en el punt prioritari, podríem dir. Què volem? Volem una veritable estratègia integral, consensuada, coordinada a nivell estatal i de les comunitats autònomes. Volem que aquests fons estiguin a les agendes dels governs, de tot tipus de governs, dels grups polítics i del sector privat. Impulsar, com s'ha dit, la col·laboració pública o privada en tota la seva extensió. Volem transparència i informació. Volem també transversalitat i capil·laritat que arribi a tot el teixit empresarial i en les mateixes condicions. Volem que els projectes siguin objecte d'avaluació i selecció i que aquesta avaluació i selecció sigui independent i objectiva, amb preeminència de la concurrència competitiva. Volem que s'estableixi un sistema d'indicadors de seguiment i valoració que mesurin l'eficiència i l'eficàcia d'ús d'aquests fons, que aquest sistema sigui públic i que hi hagi una entitat encarregada de fer aquesta valoració i aquest seguiment. La societat té que tenir sensibilitat, per tant s'han de fer accions per conscienciar a la societat, a tota la societat, de la importància d'aconseguir l'èxit d'aquests fons. S'han de gastar tots i s'han de gastar bé. I aquí Catalunya ha de ser un agent actiu, ha de participar i influir en els jocs de decisió
i ha de bastir de projectes solvents, alineant estratègics de tots els agents socials, econòmics, que tenen coses a dir en aquest sentit. Hem de pensar que l'economia i la política econòmica dels propers anys estarà vinculada a aquests fons. Són molt importants, estem parlant només per aquest any i segons pressupostos estatals de 24.000 milions d'euros. Bé, fins al moment l'escassa informació que tenim ens indica, en primer lloc, que els treballs previs de definició han estat molt introspectius, s'han fet dintre dels ministeris, han sigut treballs de top-down, en lloc de ser inclusius i bottom-up. Poca coordinació, a més, entre ministeris, cadascú està establint uns procediments diferents. De la poca informació que ens arriba o que s'ha publicat a través de resolucions puntuals, estan arribant coses que mostren poca coordinació o almenys procediments, com deien, diversos per part dels ministeris del govern central. La resolució, podríem dir, o la plasmació en el BOE més important és la del Real Decret 36/2020, com deia anteriorment, del 31 de desembre, que estableix la figura del PERTE, del Projecte Estratègic de Recuperació i Transformació Econòmica, que són els projectes tractors, crea un registre públic d'entitats impulsores d'aquests PERTEs i, a més, encoratja a fer projectes europeus. Els únics ministeris que fins al moment han tret alguna cosa ha sigut el Ministeri d'Indústria i el Ministeri de Transició Ecològica, llançant convocatòries de PERTE, com deia anteriorment, fixant un mínim d'inversió de 40 milions d'euros en el cas industrial, en el cas del Ministeri d'Indústria. Evidentment, això és una barrera important, perquè només podran accedir a aquells projectes que tinguin aquesta dimensió. Els que es quedin per sota, evidentment, no tenen consideració de PERTE, de projecte tractor. Les convocatòries començaran a sortir a partir del març-abril d'aquest any, per el cas de les sol·licituds o projectes particulars, individuals, i el que sí comença a veure és que hi haurà una gestió molt concentrada en el govern central amb una escassa descentralització en comunitats autònomes. Per ara només les àrees que necessiten proximitat seran delegades parcialment en comunitats autònomes, com per exemple el comerç, part del comerç, part del turisme i part de les polítiques actives d'ocupació. Les convocatòries que han anat sortint, són aquestes que deia fonamentalment, sembla estar més pensades en grans estructures empresarials amb una participació d'ajuts directes important i en el cas de les pimes queden relegades a un segon terme i en aquest cas sembla que apunta més cap al préstec que cap a l'ajut directe, cosa que obligarà a un major endeutament. Bé, des de PIMEC, evidentment, hem estat en tot moment, jo diria pràcticament des del moment de la seva aprovació en el mes de juliol, desplegant tota una acció de captació d'informació i d'intentar influir a nivell europeu, estatal i català. Hem tingut moltíssimes reunions amb les administracions públiques de tot tipus, estatals, com deia, catalanes, europees, trobades informatives, interlocucions responsables, etc. Hem intentat traslladar aquesta informació en la mesura que la teníem a empreses i entitats empresarials. Llavors hem passat a l'acció. Hem estat impulsant i acompanyant la preparació de preprojectes en dues línies. D'una banda, projectes empresarials i de l'altra, projectes agrupats de caràcter estratègic. En projectes empresarials, fins al moment, hem captat més de 270 propostes d'inversió. El 60% són propostes en digitalització i el 35% en sostenibilitat, sobretot plataformes de comerç electrònic, digitalització de fàbrica, instal·lació de plaques solars. El sector que predomina és l'industrial, un 49% dels projectes venen de l'àmbit industrial i el 51% de serveis, en el que una porció important correspon a serveis dirigits a la indústria. He de dir que en el cas dels serveis, els projectes, només un 7% corresponen al sector turisme. Dels projectes agrupats tenim entre 10 i 20 projectes que hem aconseguit configurar en una etapa de preprojecte, com deia, de tot tipus. Formació, residus, construcció, salut, etc. Bé, per acabar, la realitat de les pimes ens permet anticipar, jo diria, dues grans conclusions. En primer lloc, que les pimes tindran problemes per anar a les convocatòries, almenys amb la informació que tenim fins a aquest moment.
primer lloc, perquè no tenen experiència en preparar i presentar projectes. Segon lloc, perquè necessiten acompanyament i això requereix recursos. I en tercer lloc, pels problemes en l'obligació de cofinançament. I hauran de cofinançar una part de la inversió que demani i, evidentment, aquí hi poden tenir problemes, evidentment, de caràcter financer i més encara en situacions com l'actual. L'altra banda és que l'altra conclusió és que els sectors més afectats per la crisi econòmica provocada per la pandèmia aniran poc a les convocatòries. He parlat del 100% de projectes empresarials que corresponen al sector turístic, quan el sector turístic és un dels més afectats en la situació actual. I hem parlat de gairebé la meitat són projectes industrials, quan aquest sector representa no arriba al 20% del nostre PIB en el cas de Catalunya. Bé, els sectors més afectats per la crisi econòmica, que aniran poc a aquestes convocatòries, estan molt més preocupats pels efectes immediats de la crisi, per aquesta necessitat de solvència financera que creiem que no està resolta en el cas del nostre país. Són sectors molt fragmentats i atomitzats i això dificulta l'escalabilitat per dimensionar projectes, són sectors amb moltes pimes i a més tenen poca experiència en presentar projectes, ja siguin individuals o agrupats. Per tant, creiem que en l'estat actual i en la mesura que la definició total dels procediments i de la gestió d'aquests fons no està ultimada, sí que seria convenient obrir aquest debat amb altres capes de la nostra societat i del nostre teixit econòmic per dissenyar unes mesures o uns mecanismes que siguin més apropiats per respondre al curt, evidentment, però sobretot al mitjà i al termini, que és el focus principal d'aquests fons europeus. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mosilla. Molt interessant tot el que ha anat exposant. Realment, crec que podríem dir que a Houston tenim un problema. Si el 95% o més del teixit empresarial al nostre territori són pimes i aquestes tindran dificultat a accedir a aquests fons si és que ho aconsegueixen, no sé si aquests fons aleshores podran resoldre allò que venen a resoldre. Si qui té accés són les grans empreses o només serveixen per reformes estructurals a l'administració, potser quedarem coixos. En tot cas, són puntualitzacions que podrem debatre després de la darrera intervenció que tenim dins de la taula rodona. Ella és la senyora Olga Velasco, que ens podrà portar un punt de vista que jo crec molt interessant. Molt interessant més que res perquè ella és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona, té un màster en assessoria jurídica d'empresa per IE Business School i va cursar un postgrau de Dret Immobiliari i Urbanisme a la UPF. Aquí és on crec que ens pot aportar aquest punt de vista diferent. El sector immobiliari, doncs ella és directiva de Markove i cofundadora de House Healthy Building. Per tant, està dins d'aquest sector que va ser el que va patir més l'anterior crisi. I, per tant, potser un sector que hi ha hagut de fer aquesta reinvenció, aquesta adaptació i per tant, a veure com ens planteja la seva ponència la senyora Olga Velasco. Sisplau. Senyora Velasco, endavant. La teníem aquí fa un moment. Sí. Exacte, molt bé, perfecte. Sí, ara, perdó, que havia silenciat el micro. Bon dia, agrair primer de tot la invitació. Seré breu perquè s'han dit moltes coses i molt interessants, s'han tocat molts punts amb les intervencions precedents. Parlaré des de la perspectiva d'empresària, en aquest cas d'una empresa de més petita. Penso que a nivell d'Europa suposarà segur un pas històric amb la construcció europea i pot ser una oportunitat única perquè Europa es situï en una posició referent en termes de transició ecològica. Tota Europa es mourà en una mateixa direcció i això és molt important i ajudarà a reforçar aquesta idea d'Europa per les noves generacions. A nivell nostre pot ser una gran oportunitat per al desenvolupament de la nostra economia, però també planteja molts reptes, molts d'aquests que ja s'han comentat. Per una banda, el tema de la capacitat d'execució. Com ara s'acaba de comentar, Europa, a Espanya, les últimes dècades ha estat a la cua d'Europa amb la capacitat d'absorció de fons europeus. Hem demostrat tenir una poca capacitat d'execució.
l'estimació de l'impacte del fons de recuperació sembla que oscil·la entre un 0,6 i un 2,7 de punts addicionals del PIB en funció del grau d'execució, per tant no és un tema menor. Europa fixa uns terminis que són molt justos i nosaltres ens trobem en una situació d'hiperburocratització de l'administració que ens ha portat a quasi un col·lapse del sistema. En el meu sector, per exemple, l'obtenció d'una llicència d'obres amb sòl urbà consolidat pot arribar a trigar 2 anys en la majoria d'ajuntaments d'una certa mida. Quan estem parlant de que tenim terminis de 3 anys per executar projectes. Aquesta situació genera dubtes molt seriosos de si serem capaços d'executar d'una manera eficient i amb la celeritat que requereix. Malgrat el decret que es va aprovar el passat 30 de desembre, una mica amb la finalitat de flexibilitzar la regulació i poder accelerar els processos, i que de les comunitats autònomes també estan treballant en aquesta línia, penso que no és suficient. Per modificar la inèrcia existent, aquests canvis legislatius han d'anar acompanyats de molta formació i, a més, d'una reflexió molt profunda sobre la manera d'entendre la funció pública. Des del punt de vista de l'empresa, molts tenim la sensació que fa molt temps que els compliments o incompliments dels terminis només tenen conseqüències per una de les parts, i això ha de canviar. També serà molt important l'elecció i el cribatge dels projectes. Escollir projectes que tinguin impacte econòmic, aquest efecte multiplicador, que involucrin a diferents sectors i que alhora compleixin amb l'objectiu de tenir aquest caràcter transformador que Europa demana, no és fàcil, perquè els bons projectes necessiten temps i, novament, com hem comentat, el temps és just. I en aquest sentit serà molt important, que també s'ha comentat, avançar amb nous models més imaginatius de col·laboració público-privada que també puguin funcionar per la petita i mitjana empresa. Històricament, això ha funcionat molt amb les grans empreses, però també amb la petita i mitjana empresa perquè es pugui també beneficiar de l'oportunitat aquesta que representen els fons. També és un repte la distribució per sectors i mides d'empresa. Si volem que tingui aquest caràcter transformador, és el que comentàvem, que no s'hauria de centrar només en grans empreses. Les grans empreses són molt importants, seran claus perquè tenen una gran capacitat d'absorció de fons i, a més, tenen una gran capacitat tractora, però també han d'arribar a les petites i mitjanes empreses. I, per tant, se les ha d'acompanyar en aquest procés de preparació i formalització dels projectes. En aquest sentit, els processos de licitació i adjudicació haurien d'estar adaptats en aquests perfils de petita i mitjana empresa. Les empreses grans estan familiaritzades amb aquest tipus de mecanismes, tenen equips formats per aquesta finalitat, però per la petita i mitjana empresa haurà de fer un aprenentatge molt ràpid i suposarà un repte molt gran. I han d'aprendre en molt poc temps. Per tant, els processos de sol·licitud hauran de ser fàcils d'entendre. L'empresa ha de saber a quina finestreta ha d'anar a presentar les propostes. L'ideal seria que hi hagués una finestreta única i que el temps es destini a la preparació dels projectes i no a la burocràcia. Després, en relació al meu sector, que és el de la construcció, que sembla que pot ser un dels grans beneficiats d'aquests fons, és un sector que ja té, com comentava l'Oriol, aquesta experiència amb la crisi del 2008, que va obligar a fer un gran esforç amb implementar canvis i amb canviar una mica el model de negoci. Però malgrat s'han fet molts avanços en millorar processos constructius, l'eficiència energètica dels edificis, controls en termes de qualitat, etc., encara té molt camí per recórrer.
I en aquest sentit la digitalització pot jugar un paper molt important. Hi ha moltíssims reptes que afrontar, des de la renovació d'un extensíssim parc d'edificis que tenen uns nivells d'eficiència energètica desastrosos, la incorporació de criteris d'economia circular. Hem de començar a pensar i a construir edificis tenint en compte la generació de residus en el procés de construcció, en el procés de fabricació dels materials empleats, en el procés de construcció al final de la seva vida útil. I això té un llarg camí per recórrer. Partim d'un context on l'edificació és responsable d'un 40% del consum de l'energia i del 36% de gasos d'efecte hivernacle generen durant el procés constructiu, la utilització i renovació i la demolició de les edificacions. Per tant, no és un tema menor. També hi ha molta feina a fer en termes de salut. El Covid ha resituat salut a l'edificació. El Covid ha resituat la salut al centre de tot, i això pot ser una gran oportunitat. La qualitat de l'aire, la biocompatibilitat de les instal·lacions, la qualitat de l'aigua, el confort acústic i lumínic. També molt importants per la qualitat de vida, la toxicitat dels materials que s'empreen, infinitat de coses més. Falta molta investigació en tots aquests termes, perquè molts d'aquests avenços que s'han fet d'incorporació de nous materials, de nous productes, s'han fet amb poca investigació darrere tastant quin impacte tenen en la salut de les persones. I després hi ha el tema que també s'ha comentat, de quins seran els mecanismes financers que s'utilitzin per canalitzar aquests fons. Des de la petita i mitjana empresa ens preocupa molt, es parla de cofinançament. Com es calculin aquests percentatges serà important, com també ara deien des de PIMEC, en una economia molt afectada per la pandèmia, és possible que hi hagi molts sectors que no tinguin aquesta capacitat de cofinançar o que no arribin als percentatges requerits, perquè es trobin en situacions de liquiditat molt reduïda. I en aquests casos serà molt important el paper que juguin les entitats financeres perquè aquests sectors no es quedin despenjats, com el turisme, per exemple, o en el cas de la rehabilitació d'edificis, que serà un dels grans focus, les envolvents tèrmiques dels edificis, com ajudar a les comunitats de veïns perquè puguin afrontar aquest copagament de les inversions. S'han de generar nous models imaginatius, perquè si no, no serà possible, sigui a través d'ICOs, sigui a través de noves modalitats de préstecs que puguin ajudar a que realment aquest parc d'habitatges tan antic, que en general es centra en els segments de població amb menys recursos, puguin també afrontar aquesta rehabilitació de tots aquests edificis. I aquí tornarà a ser molt important la diligència de les administracions en agilitzar els tràmits, perquè ja és evident que si una llicència triga 2 anys, estem totalment fora de terminis. Per tant, com tot això arriba amb la part més executiva i més pràctica serà molt, molt important. També és molt important continuar treballant amb les modificacions del Codi Tècnic de l'Edificació a fi d'anar incrementant els nivells d'exigència en termes de sostenibilitat i salut. Hem de ser molt ambiciosos, però podrem ser si s'acompanya de recursos, si hi ha ajuts, incentius, beneficis fiscals, les modalitats que siguin, però perquè realment hi hagi aquest esforç en construir edificis saludables, sostenibles, que millorin la vida de les persones que els ocupen. Per tant,
la valoració és molt positiva, és molt engrescadora per les empreses. Pensem que és una gran oportunitat i alhora hi ha aquest gran repte, no? S'haurà de fer un gran esforç entre el sector públic i el privat per aprofitar-lo, perquè serveixi realment per aquesta transformació cap a aquest model més alineat amb totes aquestes sensibilitats no emergents en termes de sostenibilitat, salut, canvi climàtic, igualtat, etc. I les empreses hauran d'estar preparades per fer aquest gran esforç. I jo crec que ho estan, però també s'han de posar aquests recursos a formació, a eines d'ajuda, d'acompanyament, perquè la petita i mitjana empresa pugui accedir a aquests fons. I les administracions, jo crec que tenen un repte molt, molt, molt important a transformar-se i a millorar els seus processos, la seva eficiència i els seus tempos. Si no, aquests fons, en el moment de l'execució pràctica, molts es perdran. I finalment, que siguem molt vigilants i molt responsables per aprofitar aquesta gran oportunitat perquè sigui l'inici d'aquesta gran transformació tan necessària i que marcarà el futur de les noves generacions, que no acabem diluint-los amb despesa corrent, sinó que realment sigui inversió transformadora. I res més. Molt bé, moltes gràcies. Molt interessant, has introduït temes, si més no, des d'un altre punt de vista, potser algun tema que ja havíem tocat, com això de l'agilitat burocràtica i l'accés a aquests fons, però realment també has introduït temes nous i la veritat, ja comencen a sorgir preguntes i la primera ja enllaça també amb tot un neguit que jo tenia aquí apuntat per llançar-vos com a proposta de debat. Però vaja, llegeixo aquesta primera pregunta que la fa la Teresa i la dirigeix a la senyora Maria José de la Maza, que pregunta que com es poden posar en contacte les empreses, entre elles, per maximitzar els recursos i si hi ha alguna comissió o algun ens que ajudi a fer aquest contacte entre empreses. Deixo la pregunta, afegeixo, a més, dic, home, si només els PERTE, que són els projectes tractor, que a més han d'arribar a una xifra de 40 milions d'euros mínim, són els que tindran en compte des d'indústria, doncs potser el que hauríem de fer, això el senyor Hermosilla també tindrà alguna cosa a dir, suposo, el que hauríem de fer és aquesta col·laboració, aquesta suma, aquest partenariat públic-privat, però també privat-privat, que també s'ha suggerit en les vostres intervencions. Tothom ha anat dient més o menys d'una manera o altra aquesta pregunta, aquesta puntualització. Per tant, llancem aquesta primera pregunta al debat. En tenim una altra preparada, d'en Juanjo, de l'USOC, però de moment respondrem aquesta i comencem per la Maria José perquè anava dirigida a tu la pregunta. Endavant. Doncs perfecte. Moltíssimes gràcies per la pregunta. De fet, jo crec que reforça un dels punts que per mi són molt importants. Avui, almenys sota el meu punt de vista i sota el meu coneixement, perquè aquí hi ha moltíssima informació i hi ha moltíssimes iniciatives, però realment això, a part de certs projectes més transformacionals, d'innovació oberta, etc., que realment hi ha iniciatives des de les administracions públiques per ajudar, però aquesta iniciativa de compartició de recursos que jo deia, avui per avui, sota el meu coneixement, són molt iniciatives que es fan entre empreses directament. Són realment iniciatives d'empreses que estan dintre de l'ecosistema. Jo sempre dic una cosa, s'estan trencant les estructures sectorials tradicionals, enteneu-me el que vull dir. Avui per avui, quan un Google o un Amazon ofereix microcrèdits, està entrant al sector bancari o no? El que jo vull dir amb això és important que les empreses mirin, vegin, entenguin tot el seu entorn, tot el seu ecosistema, no només el tradicional, que també, evidentment, i vegi amb quines
companyies realment poden tenir iniciatives transformadores, i iniciatives que ajudin a minimitzar tot això. Això seria més una iniciativa, com deia ara l'Oriol, entre empreses. Jo aquí el que dic és, si nosaltres tenim una sèrie de fons, una sèrie de recursos que podem posar a disposició de les empreses, per què no, a més d'ajudar a les empreses a través d'ajudes concretes econòmiques, per dir-ho d'alguna forma, per què no una part d'aquestes ajudes les dediquem a instrumentalitzar aquestes iniciatives? Realment, no podríem muntar algun ecosistema on realment les empreses publiquin i col·laborin en el sentit de jo tinc aquests recursos, excedent de recursos, ben sigui persones, ben siguin talents, ben siguin actius, ben sigui coneixement, el que sigui, que puc posar a disposició altres empreses que ho necessiten, puguin gaudir d'això i d'alguna forma potenciar aquest win-win entre companyies i potser aquí també entraria una part de petites ajudes o ajudes per realment facilitar aquesta col·laboració, d'alguna forma incentivar aquesta col·laboració. Però jo crec que el que jo volia obrir en aquest punt era més de podríem instrumentalitzar realment, posar sobre la taula eines que connectin aquestes empreses en la compartició de recursos. Jo sé que aquí hi ha temes molt susceptibles. Evidentment, si compartim recursos /persones /professionals, aquí hem de tenir en compte moltíssimes coses, evidentment, temes legals, etcètera. Però, d'alguna forma, jo el que volia transmetre era ja no és només aquestes ajudes des d'un punt de vista econòmic-financer, instrumentalitzar iniciatives que ajudin realment a aquesta col·laboració. I, a més, les empreses, algunes empreses que estan pròximes entre elles geogràficament, també dintre de Catalunya, ja estan fent aquest tipus de coses. Per què no ajudem i potenciem aquest tipus d'iniciativa? Molt bé, sí. De fet, alguna iniciativa en economia circular, com és la simbiosi industrial, sí que ja s'està endegant. Per tant, però sí que jo no conec, i tu planteges que s'hauria de realitzar això, però no només a nivell de residus, sinó a tots els nivells, de producció i de gestió també. I més en aquests moments on potser moltes empreses tenen en els seus actius certes persones, entre cometes, enteneu-me, infrautilitzats. Llavors, aquí, per què no potenciem aquest ecosistema i ens ajudem mútuament? Agafant el fil del que heu dit totes, potenciar el talent que ja tenim. No desperdiciar-lo. D'aquest tema, senyor Hermosilla, Pimec segur que té moltes coses a dir. Què n'opina? No sé si moltes, però sí algunes. Bé, hi ha moltes iniciatives que s'estan portant a terme que el que intenten és el que diu la persona que pregunta, Teresa, al respecte. Intenta captar projectes individuals i intentar escalar-los per fer projectes agrupats. Hi ha iniciatives per part nostra, ja l'he comentat, però també altres entitats empresarials. La pròpia Generalitat també està captant projectes per intentar escalar. Això d'una banda. I l'altra, perquè fa els projectes ja agrupats, sé que hi ha iniciatives que el que intenten ja directament és anar a definir projectes de grup. No sumar projectes individuals, sinó fer projectes de grup. Hi ha entitats empresarials de caràcter sectorial que treballen en aquesta direcció, perquè ja tenien projectes pràcticament iniciats i el que fan és, evidentment, donar-li forma i buscar partners, perquè és molt important anar acompanyat. I partners no solament empresarials, sinó partners d'altres àmbits, com puguin ser tecnològics, com puguin ser universitaris, com puguin ser... Tot això és molt important perquè hem d'anar a la configuració de projectes agrupats multi-partners, és a dir, no solament que siguin 500 empreses que vulguin anar cap a un àmbit, sinó que hi hagi una que proveeixi tecnologia, que hi hagi una universitat, un centre tecnològic, una entitat de qualsevol altre àmbit. Per tant, jo animaria aquesta persona que fa aquesta pregunta que es dirigeixi a aquella entitat que li plantegi més confiança empresarial, Generalitat, per intentar buscar més informació i a veure si li poden escalar el projecte, si és el cas, perquè jo crec que seria la fórmula.
Molt bé. Olga, no sé si en el sector immobiliari això ja es du a terme o hi ha alguna iniciativa en aquest sentit o encara s'ha d'explorar aquest camp de la col·laboració. Jo crec que és un sector on encara hi ha molt camp per explorar en aquest sentit. No? Hi ha iniciatives, però són poques. Molt bé. Molt bé. Senyora Dauner, no sé si parlava del talent, de potenciar el talent i atraure'l. Aquest tipus d'iniciatives segurament ajudarien a retenir i atraure aquest talent que deia. Pues sí, probablement. El que també aquí necessitaríem tenir una agilitat, una flexibilitat, una reforma per part del tema laboral. O sigui, si tu vols compartir un talent, tot té que ser legal, amb la qual cosa també necessitem que en aquest sentit evolucioni, no? Perquè ara per ara tot és molt rígid en aquest sentit. I jo voldria aprofitar, ja sé que me'n vaig una mica pel costat, però voldria aprofitar un punt que s'ha comentat i que crec que és molt important, que és el tema dels temps. La senyora Velasco ha fet força incidència també en aquest temps, crec que la senyora Lamaza també ha comentat, i és que el món està canviant i canvia molt de pressa. Llavors, les nostres administracions es tenen que adaptar totalment en aquest punt, perquè el que no pot ser és, com diu ella, que necessitem 2 o 3 anys per tenir una llicència, d'acord? O jo que conec un altre àmbit, com pot ser, per exemple, l'apertura d'oficines de farmàcia, tinguis que esperar més de 10 anys a poder-la obrir. I per quan la tens oberta ha canviat tot l'ecosistema del voltant, no? O coses com tenir que esperar mesos per tenir per part dels ajuntaments, i aquí envio un missatge als nostres ponents que venen ara, no?, per obtenir una llicència d'activitat, que al final, ho sento molt, però és merament recaudatiu, no? Tot aquest ecosistema de l'administració pública, evidentment, es té que transformar, perquè si ja podem parlar de projectes, podem parlar de moltes coses, però al final els únics que es beneficiaran són les grans empreses que, com vostè deia, són més del 95%, són el 99,8% del número d'empreses d'aquest país, 99,8%. Tot el més són 55% més o menys són autònoms i el reste, els 45-46% restant, són pimes. Llavors, jo estic tot a favor d'intentar, si no, aunar aquestes forces que també es poden instrumentalitzar a través d'institucions, com pot ser PIMEX, gremis, associacions, cambres de comerç, i el punt important que també parlava la senyora de la Maza és que aquesta informació de com poder obtindre això arribi a les empreses, perquè no arriba, perquè és un drama aconseguir en aquest país un ajut ni que sigui minso. Llavors, aquestes instrumentalitzacions tenen que ser àgils, l'administració té que estar adaptada, té que arribar a qui té que arribar, perquè si no, al final, les grans empreses ja tenen mitjans. No dic que no se li tinguin que ajudar, per suposat, perquè al capdavall el 35% de l'ocupació d'aquest país és a les grans empreses, però tenim que dirigir i transformar. I com s'ha dit, estem en un punt clau que ens pot portar a crear un país nou i molt, molt fort. Llavors, jo crec que això també li llenço la pilota a les administracions perquè es posin les piles, perquè veritablement és un drama treballar amb elles. Sí, amb tot el que esteu comentant, diu que l'estat espanyol encara ha de presentar aquesta reforma laboral que té pendent d'entregar a la Unió Europea, per tant, doncs podria ser un aspecte que tingués en compte aquesta reforma per poder compartir talent, per exemple. Entre d'altres coses, entre d'altres. Tenim més preguntes? Perdona, Oriol, només un comentari. Digues. Això que ara estava dient la senyora Dauner d'accedir i donar aquesta informació a les empreses, jo crec que aquí també, i ara ho lliguem una mica tot, hi ha el tema d'aquesta percepció. Jo crec que realment, des d'organitzacions com PIMEC, Acció, per exemple, està fent també moltíssimes coses, a cambres, etc. S'estan fent moltes coses que realment aporta valor a les companyies,
però que amb la visió històrica d'allò era burocràtic, les empreses no posen aquesta atenció en que aquest és un possible recurs que les ajudi. Llavors, jo crec que aquí també és un tema a treballar-ho, a no fer arribar només com és el procés, sinó a fer arribar totes aquestes iniciatives. Insisteixo, jo crec que hi ha moltes coses, potser més en l'àmbit de la innovació i la transformació i no tant en aquestes iniciatives de col·laboració per la conjuntura actual, però sí que crec que està canviant, però que hi ha la percepció d'allò no funcionava. I crec que realment avui hi ha coses que aporten moltíssim valor. Insisteixo, Acció està fent moltes coses, Pimec també. Crec que aquest és un punt molt important, insisteixo, Pimec, perquè sé que l'Àngel potser no vol fer propaganda, però jo aprofito aquí i també la faig. Molt bé. Molt bé. Sí, el que sí passa és que, malgrat aquests esforços, la informació continua arribant o parcial o esbiaixada, no arriba a tothom. És un problema, això és cert. O potser una percepció, hem de canviar el mindset des de les companyies, també. També. S'ha de ser més proactiu, també. S'ha d'anar buscant, hem d'esperar que tot ens arribi, estic d'acord. Llenço ràpid totes les preguntes que ens han fet, que en queden 3, 4, perquè tenim 10 minuts. En teoria teníem 10 minuts per descansar, però com que això s'ha animat i tenim molt debat, nosaltres seguim, tenim fins a les 12, que és l'hora prevista per començar la següent taula. Si acabem abans no passa res, farem un petit cafetó i si ens dona el debat per arribar a les 12 hi arribem i cap problema. A veure, així ràpid. Hi ha la Sònia Puyol que pregunta si sabem quin percentatge de cofinançament s'està parlant a nivell entre empreses i ens públics. Quin percentatge aniria dedicat a empreses, quin percentatge aniria dedicat a ens públics. També pregunta si s'entén que els projectes que tant PERTE presentats directament als ministeris com projectes via comunitats autònomes hauran d'estar ja inclosos en el pla espanyol que es presenti el 3 d'abril o si hi hauria marge posteriorment, després del 3 d'abril, a presentar més projectes. És el que dèiem dels terminis. 3 d'abril és ja, no hi ha temps pràcticament de reaccionar. Si has de trobar partners, buscar un projecte comú, sumar inèrcies, realment 3 d'abril és aquí al costat. I aprofito, preneu nota de les preguntes, també les podeu llegir. Ja tanquem amb la del Juanjo. Deixava la Montserrat també, que preguntava si el Green Deal, que té fons per a la transició justa, també es podria sumar per les accions que estan previstes per aquest altre fons de resiliència. I després, com deia, l'Eva, ha signat l'Eva el comentari, que comenta que la senyora Donert ha parlat d'incentivar els joves, especialment a les dones, a estudiar ciència i tecnologia, però es pregunta si no caldria primer dirigir inversions cap a la ciència, perquè hi ha moltes persones que han estudiat, però que ara no tenen cap opció d'exercir allò que han estudiat. També pregunta o comenta que s'ha parlat, el senyor Mosilla concretament, per accedir a les ajudes de fons europeus s'han de presentar reformes a nivell estatal, reformes de pensions i mercat laboral. Si tenim alguna idea de cap on poden anar aquestes reformes, si les podem més o menys esbossar. I després també parla que en ciutats com Barcelona, que s'ha de fer front a preus molt alts. Les pimes ara mateix estan ofegadíssimes, sobretot de tresoreria, com hem dit, i el que estan és traient aigua de la barca per salvar el curt termini. Si ha previst o algú té contemplat fer un control d'aquests preus immobiliaris pels petits negocis. A banda, suposo, deu voler comentar d'aquesta possibilitat que hi ha la gent que tenen els negocis de negociar els lloguers actualment. Bé, obro torn de respostes. Per al·lusions, si vol la senyora Daunert començar, endavant. Pues sí, estava aquí anotant la pregunta que havíem fet. Jo, des de luego, tot el que sigui invertir en investigació, estic totalment d'acord. He començat la meva ponència quan he parlat de les claus del creixement del país parlant de valor afegit. El valor afegit té que venir a través de les inversions que fem en tecnologia, comunicacions, I+D+I, com he parlat, etc. No puc estar més d'acord amb aquest punt. I no només en la part d'escoles, que és el que, diguéssim, tocava als joves, i per això ho he ficat allà dintre, però al final la nostra base de creixement té que ser en aquest punt diferencial que ofereix la tecnologia.
en tots els àmbits, tecnologia i ciència, o sigui, tot amb el que són aquest àmbit de les carreres STEM. I en quan deia també amb el tema de la col·laboració públic-privada, crear instruments que la facin més senzilla per poder col·laborar, el que s'ha dit també aquí, s'ha parlat també inclús de ficar les universitats o els centres d'investigació, els clústers que tenim a Catalunya, perquè el talent que tenim és immens. Si ens passegem una mica per el que són tots els clústers, és interessantíssim el que s'està fent i el potencial que moltes d'aquestes investigacions tenen de cara a un futur. El que passa és que és cert que al final moltes vegades els projectes s'exigeixen immediatesa i això és impossible. La investigació sempre es té que mirar a llarg termini. Per això, quan he parlat d'estratègia, a llarg termini. Pla d'educació a llarg termini. No podem estar concentrant-se només en uns plans a 4 anys, que és el que dura un govern del color que sigui. Això té que ser plans fets a llarg termini. I no puc estar més d'acord, des de luego. A casa meva tenim investigadors, conec molt bé el tema. Malauradament, els que tinc són talent que ha tingut que marxar i estan als Estats Units, fent créixer el país als Estats Units en comptes de fer créixer Catalunya, i això és el que tenim que frenar, sigui com sigui, que el talent es pugui retindre i quedar a casa nostra, o que el puguem tornar a reimportar o importar directament de l'estranger. És importantíssim per tirar endavant el país. És el que anava a dir-li, a veure si aconseguim atraure aquesta família que té fora. No ho crec, desafortunadament. Senyor Hermosilla, també han fet comentaris sobre temes laborals i algun altre comentari que també l'afectava directament, si vol intervenir. Molt bé, gràcies, Oriol. Bé, es parlava del tema del sector públic i privat, el cofinançament. Jo crec que no està decidit pel moment. De fet, el cofinançament ja no solament sector públic-privat, sinó també pimes i grans empreses, tampoc està decidit. Se parla d'un 50-80% de finançament públic i la resta finançament privat, però no està decidit el percentatge. Per tant, crec que això és una cosa que encara està pendent. També volia fer referència al tema del termini. És veritat que hi ha terminis, segurament s'allargaran perquè tots s'estan endarrerint, però hem de pensar que els fons europeus són pels propers 3 anys. Per tant, sí que hem de córrer, evidentment, no arribar a l'últim, però les urgències de vegades tampoc són necessàries, perquè el que no presentem aquest any ho podem presentar l'any que ve, sinó l'altre any. Això és important també tenir-ho present. Tot depèn del timing de cadascú. Parlaves del tema de la reforma. A veure, deia que 11, si no recordo malament, 11 països del 27 ja han presentat els plans de resiliència i de recuperació i resiliència, i entre els que no s'han presentat està Espanya, sobretot perquè resta pendent 2 grans temes que no estan tancats, podríem dir, que són el tema de les pensions i el tema del mercat laboral. Són temes que no estan discutits i que es volen presentar primer als agents socials, per tant, encara estan pendents d'això. I em deia, tens alguna orientació? No la tinc, però el que està clar és que, donat que els plans de recuperació i resiliència han de ser coherents amb les recomanacions específiques de la Comissió Europea i del semestre oportú, crec que allò marcarà molt el contingut de les reformes que el propi govern espanyol ha de fer. És a dir, el govern espanyol ha de fer propostes de reforma que vagin en línia amb les propostes o els suggeriments de reforma que la pròpia Comissió Europea fa per Espanya. Llavors, entenc que no es desmarcarà gaire del que ja la Comissió Europea ens ha vingut dient els darrers anys i concretament pel semestre, o bé el segon semestre l'any passat, o el primer, o aquest semestre. Per tant, allà tindrem, si més no, unes directrius bàsiques per saber cap a on anirà la proposta que faci el govern espanyol en el pla de recuperació i resiliència. Molt bé. Si més no, això, unes guies, unes línies bàsiques d'una guia. Molt bé. Senyora Velasco, si vol fer algun comentari sobre les aportacions que s'han fet. En relació al tema de lloguers, que hi havia una part de la pregunta que anava dirigida en aquest sentit, jo volia comentar que és evident que en aquesta situació, que a moltes empreses els ha baixat molt la seva facturació, mantenir els mateixos nivells de lloguer amb un mercat de lloguer que té uns preus elevats és difícil, però el que no pot ser és que els ajuts
els suposats ajuts acabin sent una càrrega pel sector privat. És a dir, ajuts vol dir que l'administració busca fórmules perquè aquests lloguers es redueixin, però no únicament carregant-los en el sector privat, que els propietaris, que en molts casos són particulars estalviadors o empreses que l'apalancament amb aquests immobles els serveix per fer altres inversions, no? Siguin les que hagin de suportar la càrrega d'aquestes reduccions de lloguer, no? Perquè al final ser generós amb la cartera d'un altre és molt fàcil, no? Quan s'ha demanat aquest esforç, però en canvi no s'ha traslladat amb bonificacions, amb impostos, amb IBIs, amb altres coses, no? Per tant, ajuts en els lloguers, en general, a particulars, a empreses, sí, evidentment, no? Increment del parc públic de lloguer d'habitatge per solucionar els temes d'emergència habitacional, però amb esforç de l'administració, no traslladant tota la càrrega al sector privat. Estem veient, ara ja per cloure, primer de tot agrair-vos als quatre les ponències que heu fet. Han estat, jo diria que ens heu aportat molta més informació de la que esperàvem fins i tot. Realment ha estat molt instructiu. I em quedo amb que tenim un problema a curt termini que tots hem d'afrontar ràpid, però que aquests fons estan pensats pel mig i llarg termini. Per tant, aquí haurem de veure com les reformes que estan obligats a fer des de l'Estat ajuden a superar aquest curt termini, però alhora treballar cap a aquest llarg i mig termini. Si treballem pel llarg i mig termini, però no salvem el curt, crec que haurem fet un mal negoci. Bé, deixem-ho aquí. Crec que tothom ha pogut prendre nota del que heu dit, molt interessant. Gràcies de nou, reitero. I per tot aquell que estigui interessat en recuperar les intervencions, hem estat gravant la jornada i, per tant, ho penjarem i podrà ser recuperable. Moltes gràcies a tots quatre. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Gràcies a vosaltres. De res. Gràcies. Gràcies.